missatges en un xat. Un xat és un recurs de comunicació en temps real i de forma simultània entre dues o més persones a través d'internet. El mot xat prové de l'anglès chat, que vol dir xerrar, i xatejar requereix que els participants estiguin connectats alhora. Per escriure en un xat fem servir, per una banda, paraules curtes i abreviacions. Es redueixen les paraules a les imprescindibles. Després, trobem l'ús d'emoticones. Això es fa per donar a entendre estats d'ànim de forma simplificada i no escriure tant. Sovint s'utilitzen pseudònims o nics per no difondre l'autèntica identitat. És molt important per això utilitzar aquest mitjà amb cura, educació i xatejar només amb persones conegudes de confiança. No saps mai qui pot haver darrere d'una pantalla. Les majúscules es fan servir de tant en tant per remarcar el que es diu, però no hem d'abusar, perquè pot semblar que estem cridant. Mireu aquest exemple. En aquest trobem un xat d'uns amics i estan en un grup i utilitzen paraules curtes i abreujaments. Com veieu, a la primera frase ja utilitzem esteu sense la E, el què sense la U i la E, o bàsquet sense la A i amb una K. Com podeu veure, assenyalem altres abreujaments que es fan servir. Hi ha uns quants, Fixeu-vos que també fan servir emoticones. En aquest cas tenim 3. La mà amb el dit cap a baix, aquesta cara com de sorpresa o vergonya, o una mà com fent aplaudiments. Aquí us mostro els pseudònims o nics. Aquests noms no són els reals. Dubto que estigui el Messi en aquesta conversa. Mireu, aquí tenim l'ús de majúscula. Fixeu-vos que només ho utilitzen en un cas puntual, no tota l'estona. Ara veureu els mots típics que es fan servir en els xats. Sabríeu escriure correctament aquests abreujaments? Les emoticones s'utilitzen moltíssim, però n'hi ha tantes. Sabeu el significat de totes? N'hi ha moltíssimes, com per parar un tren, o perquè t'exploti el cap. Els orígens de les emoticones no eren dibuixets com els que tenim ara. Al principi, s'utilitzaven els símbols d'escriptura per expressar diferents emocions o accions. Hi ha de dos tipus. Les emoticones occidentals reprodueixen una cara i s'han de llegir de costat. Fixeu-vos aquí, el punt i coma té el punt com si fos l'ull obert i la coma fa com clicant l'ullet. I el parèntesi seria la boca somrient. A les de l'estil japonès o orientals dibuixen la cara en vertical. Mireu, els dos asteriscos serien els ulls i la barra baixa seria la boca. Aquí teniu més exemples. Fixeu-vos, sempre és els dos puntets per als ulls i el guionet pel nas. I després va jugant amb diferents símbols per fer la boca. Per riure, el parèntesi, la D per fer una riallada més sonora, tristesa, plor, sorpresa, picada d'ullet, el petó, treure la llengua. A mi m'agrada molt aquest del treure la llengua. El faig servir molt. Aquest i el de picada d'ullet. Si voleu més informació sobre els orígens, us deixo un enllaç al blog. I ara et toca a tu. En primer lloc, inventa un diàleg a través d'un xat de grup com si estiguessis parlant amb els teus companys de classe.
En segon lloc, procura redactar de forma àgil i expressiva. I en tercer lloc, utilitza els recursos que has vist al vídeo, com emoticones, abreujaments, majúscules, etc. Vinga, tu pots fer-ho! Som-hi!